La comarca del Vallès Oriental és la més productiva de Catalunya. Aquesta és una de les conclusions que s'han extret de l'informe que ha presentat PIMEC. La comarca presenta de manera global registres superiors als del conjunt de Catalunya i mostra una dinàmica clarament positiva i optimista. Les bones dades de l'informe, segons PIMEC, reafirmen la necessitat d'apostar pel sector industrial i de treballar pel creixement de les petites i mitjanes empreses. La roda de premsa també ha estat marcada per la situació que estan patint les pimes en l'actual crisi causada per la pandèmia. El president de PIMEC del Vallès Oriental ha manifestat que la velocitat en la que arribin les ajudes marcarà la supervivència de les empreses. Les empreses s'han demanat una quantitat tremenda de finançament, tremenda, a llarg termini, mig llarg termini, que no s'havia fet mai a la vida, per aguantar el cop. Vale? Quina és la recepta? La recepta és que ens hem de començar a moure ja. Això ho dèiem, lo de la taula d'automoció, lo de la segona corona metropolitana i tal. Cada dia que passi que estem despistats o no acabem de concretar estratègies, és temps que estem perdent. Segons PIMEC, des d'un punt de vista financer, les empreses ara estan més preparades per afrontar una caiguda de mercat, però no per afrontar la situació d'excepcionalitat causada per la pandèmia. Si es deixa tot a les forces, un fet excepcional, es deixa a les forces del mercat, realment les empreses, quan arribi el 2021, realment quedaran una mica desemparades. Però creiem que, de la mateixa manera que doncs, Europa ha reaccionat i alguns països han reaccionat ràpid davant de la magnitud de l'embat que significa, que s'arbitraran mesures per poder-ho fer més assimilable a tot plegat. A la roda de premsa també s'ha anunciat que la patronal farà un acte el juliol sobre la situació del teixit productiu del territori amb els alcaldes de la segona corona metropolitana, el Vallès Oriental, el Baix Llobregat i el Vallès Occidental.